Teatre Els Tombaus de la Falla Sants Patrons va a representar l'obra Hòmens, de Sergi Beibel. L'obra tracta de les relacions entre dones i homes, però el tema continua sent un... Perdoneu, però no ho veig. Això és molt fort. Perdoneu. És que aquestes ulleres fa molt de temps que les tinc. I no pot ser això, no m'ha posat les noves en res. A veure, les escenes s'han sigut adaptades per el grup de teatre Els Tombaus de la Falla Sants Patrons. L'obra tracta les relacions entre dones i homes, però el tema continua sent el mateix, les relacions entre homes i dones i el difícil que resulta entendre-nos a vegades. No es ridiculitzen ni els homes ni a les dones, però se'ls dona canya als dos, així que en molt d'efecte, per supost. A veure, els components del reparto són: en dona 1 Mati Cuenca, en dona 2 Núria Magrassó, dona 3 Ariadna Fernández i dona 4 Chente Endix. L'equip tècnic, Javier Albelda i Reme Roca. Direcció, Mati Cuenca. Bé, espero que disfruteu. Bona nit a tots. Soc home, és a dir, faig coses inútils. Paul Valery. Una mare gasta 20 anys de la seva vida a fer un home d'un xiquet i una altra dona fa un tonto d'ell en 20 minuts. Robin Frost. Els homes envellixen, però mai milloren. Oscar Wilde. Val més que l'home tinga la boca tancada i que la gent pense que és tonto que obrir-la i que els altres comproven que efectivament ho és. No és cada això. L'home solter no naix, es fa el desditxuni, es fa les maletes, es fa el llit, etcètera. Víctor Huber. L'home és l'únic animal de la creació que veu sense tenir set, menja sense tenir fam i parla sense tenir res a dir. John Steinbeck. L'home no sols procedeix del mico, sinó que a més es va acostant a ell. Salvador Dalí. I Déu va crear l'home. Gènesis.
clar que també els vals no ens agraden gens i ens tornen més boges encara. Home! És que mireu, xiques, la relació home-dona és fotuda. Home, sí. Home, has de plorar, però també riure. Home, també. Home, doncs clar. Home, depèn. Home, què voleu que vos diga? Pues mira, xica, tu penses que n'hi ha gràcia i jo als homes no li veig res de gràcia. Ninguna. Tenen unes xicotetes coses, però aquestes xicotetes coses de vegades no són tan... Pues xica, què voleu que vos diga? Els homes, vulguis que no, Vulgues que no, dona-li que dona-li. i res de res. Però és que damunt res de res. Home, no són tan... Home, pues clar. Però és que a vegades són tan... Mira, ni clar ni fos, ni dona-li ni res. Sí que jo no sé què dir-vos, perquè és que a vegades no sé què fer. Mira, me cabreche, me pose a chillar, me torne loca y plore, y entonces... ¿Y entonces qué? Entonces no sé lo que faria. Home! Ni home, ni dona, ni gos, ni gat. Xica, que tot té el seu costat positiu. Fins i tot els homes. Pues jo... A vegades, mira, pense que me clavaria monxa. Home, No, home, no. no, tinc una idea millor. Quina? Sabeu què faria? Esborraria de la capa de la terrala. Fora, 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 tots fora. Home, No? home, No. no. Voleu dir que estem condenats a compartir el planeta amb ells? Ai, per l'amor de Déu, realment... Mireu, xiques, jo crec que viure amb un home té algo divertit, no? Home, compartir el planeta no sé, però compartir pis, això sí que és difícil, A veure, que viure amb un home té els seus avantatges. I això, per què ho dius? Perquè te dona seguretat o què? Clar, entre altres Pues coses. no sé quin és. Claro, tu imagina't una cosa. És de nit i de repent te criden a la porta. Tu antes d'obrir-la sempre diràs: no, Pepe, tranquil, ja obrit jo la porta. No, Pepe, no te preocupes, que ja vaig jo. Per si de cas, tens un rufià en l'escala. En canvi, ai, si existira un Pepe en la teua vida, vull dir, a ta casa ja t'obriria ahir la porta. Ai, xiqueta, que ignorant. Si existira un Pepe de veres, sí, dices que se fica al teu costadet i t'arrupís els peus i la mata i t'escalfa. Ignorant. Sí, clar, uno d'ixos que t'espanta les mosques, o els mostres, o els violadors quan t'ataquen. Ai, sí, i te fa el sopar quan ves tard de treballar. Ai, sí, però anem a veure. Quina classe de pepes no existixen? Però per què no? Encara que siga un Pepe xicotiu, poca solta, mitja figa, una miqueta jolinesa, no? Ai, xiques, jo no ho sé. Mireu, té igual si és que si un Pepe d'estos existira, per nanet, xicotet, que fora, sempre mos donaria més seguretat. La seguretat, si no la tens, te la inventes. A més, per això hem decidit viure a soles. Decidit? Mireu, l'únic avantatge de viure amb un home és que ja no estàs pensada al telèfon. A més, sabeu què? Ja no t'has de quedar amb ell. Ai, sí, tens raó, perquè antes quan t'acabaves de sopar i te duia a casa en cotxe, ai, horrorós. Però ara, si vius en un home, aquest problema no el tens. Acabes de sopar i no tens més remei que xitar-te en ell. En ell? Què vols dir amb ell? En ell, el teu, la teua cosa, Teua cosa? Quina manera si s'ha d'anomenar-lo? la teua cosa, el teu xic. El teu xic? Anem a veure. Com li dieu vosaltres al que conviu amb vosaltres? Pues molt senzill. Bueno, això jo també crec que és un problema, perquè quan te trobes algú pel carrer, què li dius? Este és Pepe, que és el meu
jo li diria és el meu company. Però què dius, dona? Si sembla que estigues treballant amb ella. No. A veure, només senzill, jo diria, és el meu home. Uf, no. No. Va ser això és de possessives. I és molt genèric, Però per què, si tots els homes diuen, és la meva dona? Home, dona no és igual. Ja estem que no és igual. I per què no és igual dona que home? No, mireu, el millor de tots és el meu amant. Ai, xiqueta, que cursi. Home, des de que la Margarit Duras va escriure aquella novel·la, s'ha tornat a posar molt de moda. Jo és que pense que l'amant és l'altre. Quin altre? Dona, l'altre, el tercer, el que no és el teu company. Ui, mira la mosqueta morta. Vaya, pues, ¿sabeu què? Jo, per a mi, li diria... És el meu amic. Amic? Jo tinc gran quantitat d'amics i no tots viuen amb mi. Ni ganes. Perquè, clar, com anomenes a la resta? A veure... Coneguts? Sí, home, va. Xiques, el meu amor és el millor. Mira, jo sent molt d'amor per els cactus i només clavi al llit. Posarem a dir-li concubí? Ai, xiqueta, més cursi encara. No t'agrada res. No? A veure, xiques, si volguérem presentar-lo d'una manera, diguem, més formal, jo diria és el que cohabita en mi. Cohabitar? Però si sembla que estigues emplenant un formulari per empadronar-te. A veure, també pots anar i dir aquest és Pepe, amb qui compartisc la meva vida. Sí, i en qui em baralle cada 2 hores. Sí, i amb qui tinc problemes de seguir per veure i utilitzant-te el lavabo. Sí, i a qui li agraden els cigrons en chorizo. Sí, i a qui li peguen una pata quan se tira un pet en el llit. Ai, xiques, anem a dir-li és el meu volgut. Pollo, xiqueta, amant concubí volgut. Si pareix que sí, de la pel·lícula Amistades Peligrosas. Ai, a veure, xiques, lo més normal i lo que jo diria és el meu nòvio. Ai, però és que novio... Que això és molt vulgar, xica, molt vulgar. Però si nòvio és una paraula que tranquil·litza moltes pares. No, perquè és millor dir-li promès. Ai, no, cari, promès no, que després te tens que casar en ell. No, pues sí, ahí té raó, no havia caigut. I si diguem marit? Xica, vas a dir-li marit i no t'has casat? Bueno, però les veïnes t'assegure que te dicen de pegar la brasa. Sí, però mentir-lis. Ja igual que, mireu, m'estic fent un embolic, ja està bé. Deixem-ho com antes. Com? Simplement és ell. Sí, home, això no pot ser. Vosaltres poseu-vos en situació. Jo no m'arriba del cap anar caminant en ell pel carrer i de repente, si estàs en ell, i de... Puc fer jo d'ell? Va, fes d'ell. Jo quina mala hora m'ha alçat. Vale, va. Vas caminant en ell i te trobes a unes amigues. Para, nosaltres les amigues. Sí que no. Ai, Ah, veuràs i que si no nosaltres hi posem, no, faltaria més. Si és que no sabrà fer el ridícul. Monte, estem a soles, tira-li. Vas caminant, estàs en ell i te trobes a les amigues. Tu podràs presentar-lo i li diràs: xiques, vos el presente. Este és ell, Antonita i Carmenxo. No, però jo diria este és Pepe i punto. Xica, però és que així no especifiques res. Però què cal especificar? Com sempre queda millor. A veure, pots donar per descomptat que les que te troben en ell ja saben que és la teua cosa. Y entonces le dices: mira, Pepe, estes son Antoñita y Carmenchu. Y te la agarres del braç. Pues no, a mi no m'agrada. Va, tira-li. Encara n'hi ha una cosa millor. Quina, a veure. No el presentes. Sí, home. A veure, xiques, és que jo pense que realment el problema no és ni de com nomenar-lo
ni de com presentar-lo, La veritat és que presentar-lo dona un poc de vergonya, no? Ah, sí? Sí, a tu no? Home, depèn. A veure, xiques, la realitat i el problema de veres, és com viure en ell. Ai, sí, perquè viure en un home... Vull dir, el contacte en un home pot ser d'allò més... D'allò més... Ai, d'allò més animal, més salvatge... D'allò més brut. Sí, el viure en un home porta problemes. Quins problemes? Molts. Mireu, què me dieu? La costum que tenen de posar-se damunt d'una, suar i esclafar-la com una sardina en llanda. I quan no, quan està en el llit i ala, a barallar-se a veure qui se queda amb l'edredor. Sempre se queda ell. Sempre. I la mania d'obrir la finestra en ple hivern que... Mireu, xiques, n'hi ha una cosa encara pitjor. Pitjor que t'obliga les finestres. Se queda en la manta i damunt que sue com un porc. Lo pitjor és quan se posen a roncar. Sí. Perquè no tots els homes ronquen igual. No. Que va. Sabeu això de que diuen que tots els homes ronquen de maneres diferents i que quan es pegues una colza i canvien de postura encara ronquen de maneres diferents, més fort encara. Claro, és que això és per les vegetacions. Vegetacions, pues que li les tallen, que li les poden, que li les amputen. Home, ja està bé. Pues sí, senyor. Sí, senyor, molt bé. Clar. Pues no sabeu lo millor, Que tots els homes ronquen de diferent manera. Claro, perquè és que encara que sembla un tòpic, no tots els homes són iguals. Ai, No. Vaya, que n'hi ha homes i homes. Home... Sí. Mira, però pareu, que jo n'hi ha home que no em tocaria ni en un bastó. Quin? Mireu, el que no tocaria ni, vamos, els primers que evitaria són els princis blaus. Ai, pues a mi de xicoteta m'encantaven. Per això, perquè eres xicoteta. I per què els prínceps blaus? Perquè els princis blaus no tenen pirila. Ai, sí que és veritat, que tornés a buscar-li algunes malles i no trobaves res. Però són tants els que tenim d'evitar. Ai, jo crec que tenim que evitar-ne molts. Ai, Sobretot a gigons. ai, ixos a mi me molesten molt, Només saben que lligar. Sí, nena, tota la raó. I és que n'hi ha que naixen poetes i n'hi ha que naixen gigons, no n'hi ha res a fer. I és que en el fons de cada home n'hi ha un porc, però i els que també ho són per fora? Què vols dir? Pues amor està, el gorrí, el marrà, el fastigós, el que apaga el cigarret quan encara queden 2 nivells de cervesa, les molletes de paper així, les mosques per ahí sudant, i el calcetiré ahí ben banyadet com si fos una magaleneta. I és que li fan pudor els peus. Ai, No, pitjor encara, la boca. ai. I el cul. I és que porten una derrapa en els calçotets. Ai! Chica, jo no puc. I és que, xiques, per a ser cochino se necessita ser gilipolles, Bueno, també n'hi ha molta quantitat de gilipolles que són molt netets. Escolteu, que els gilipolles és una varieta d'home que no és precisament minoritària, Ai, no, per desgràcia. Però gilipolles també se naix. Pues clar. Ma veure, els gilipolles solen ajuntar-se entre ells. Que l'amic d'un gilipolla és un altre gilipolla. I si se casen, segurament el que tindran gilipolles.
inventat la vacuna contra l'estupidesa. Ai, quina llàstima. Vaya. Ai, però espereu-se. No us oblide mai que els que també tenen que evitar són els intel·lectuals. Ai, sí, xica, que només s'empalmen. Si tu dices que te llegeixen l'última poesia que han escrit. I te munten cada rotllo que... I els esportistes? Ixos horribles, els pitjors, els que porten xandall 24/7. Vaya, pues nosaltres millor tots ixos tenen panxa i si no ne tenen acaben tenint-la. I què me digueu dels llupis? Xica, que ells passaran de moda, doncs ja fa molt. I dels professors? Així com sempre en la teua vida te trobes a tremendos gilipolles. Sempre hi ha almenys una vegada en la vida, doncs mireu, que un professor te convida a sopar. Ai, sí, el de mates. Ai, el d'anglès. Ai, sí. El professor de autoescola. Ai, i el de narrativa de la postguerra. I l'estira. Puta. I els mestres què? El mestre de ioga. El mestre d'esgrima. Ai. I el mestre del poble. També te l'estira. Reputa. Però sabeu també que estan els de les professions liberals. Ui, arquitectes, administradors. No, xica, els ministres, això sí. Ai. No. I els metges. Ai. Dentista, naturista, homeòpata. Els ginecòlegs. Ai, els ginecòlegs. Sí que els artistes. Els artistes. Els artistes, ellos a mi hay. Actors, escriptors, directors de cine. Ai, és d'orquestra. És de teatre. Sí. Ai, no. Ai, els editors, els escriptors, xica, a mi tots els artistes me tornen loca. I els policies. Policies, bombers, guàrdies civils i infermers. Ai, que no me piles. Ai, que no me piles. Els meus amics no paraven d'insistir. No podien entendre que un home solter de 30 anys com jo es passara les nits a soles en casa. Hi havia que viure, i viure significava per a ells eixir de nit i anar de copes. Jo, per excusar-me, els dia que és que a mi l'alcohol no m'agrada. Què, tio? ¡Travesuro! ¿Qué no te n'adones que eixir de festa és simplement una excusa per passar revista al bestiar que ens depara la nit? Tu ixes, vas de copes i de paso lligues. Clar, Este yo portem 2 anys eixint de festa 3 vegades per setmana i no hem fallat ni una. Chico, que nosaltres
Vaja, Garantit, nano! no sabia si acabar-me de creure. Però clar, això de dormir en companyia, què voleu que vos diga? De tant en tant, a un li avellís. Així és que a mitges perquè me deixaren en pau. I a mitges per si tenien raó, vaig consentir en eixir una nit en ells. Tío, ¿estás a punto que? Ja és hora. I vas començar pronto la llei. Ambient, nano, t'ho vist l'hora, si són les 10. Encara pronte. Vaja. I a on em porteu? Al cinema. Claro. Al cinema. Clar, per anar calfant. Ah, ja feia temps que no veia jo una pel·lícula porno. ¿Porno? ¿Qué estás diciendo, tío? Te no s'entera de res. No estás al loro. Me va portar al cinema a veure una pel·lícula subtitulada. Dices sobre les xines llauradores en la Xina continental en el règim comunista. Una passada. Impressionant, pues la recomane de veres. Lo que no sé és lo que tenia que veure això en la nit que em proposaven. Primer cal cultivar l'esperit. Si tú no cultivas el esperit, ¿dónde te me va a llevar? Sí, clar. Cap a l'una i cinc, mentre encara continuaven parlant de les noves tendències del cinema d'autor de la Xina continental, arribarem al primer local. Era una cafeteria. Escolteu, així ni els xiquets? Què? Que si així se lliga. Así, unas cervecetes y punt. Per entrar en calor. Però si ja és la una. I què? Fins a les 3, res de res. Claro. I les xiques d'este bar... Estes no pueden tocarles. Totes tenen novio. Tío, o que no se pueden enrollar. O son de las que solo quiero hablar. Hey, te dan el cita como si fueran la seguridad social. ¿Qué se creen ellos? Són unes plastes. Va a casa ya y prende una birra. Et posarà a to. Després de prendre 3 o 4 cerveses, intercalar 4 parauletes en la conversa dels meus amics. Parlaven d'informàtica, de programes de la tele, d'alta gastronomia, la Nouvelle Cuisine i de les noves tendències de la perruqueria masculina, ens tirarem del bar. És Tío, ¿por qué tienen que tancar esto tan pronto? I el justet quan més a gust estava en bar, també. Però que quina hora és? Soles són les 3:15. Pronte. Pues mentre eixim al carrer i trobem un taxi, se mos fan les 4. No. ¿Tú te Pero- presa o Que qué? preses són ixes. Cap a les 2:30 isguérem i trobàrem un taxi que ens portà al segon local. Era un local xicotet, un ambient, la música forta i el local estava de gom a gom. Me van demanar un combinat de vodka en ginebra. Allà al final vaig veure 3 xiques. Jugaven al futbolí. Vaig quedar mut. Em vaig arrimar als meus companys i els vaig dir per esperar el dictamen. Pues tío, yo no sé, pero no son mal de primera cualidad, ¿eh? Caldrà mastegar-les de valents. Sí. Tu què opines? Home, som 3 i si va una per cap. Pues, Però no, el mosquito muerta. este vence se inflama. Home, jo... Vale, I els xiquetes, que mos deixeu clavar-me la partida, va! Ah, que están así. Vos va a marcar un gol de campeonato. Les xiques ens digueren que no. Tío, no digo que no, pero... Però, a veure si no vos deixeu ni jugar una partideta de follar, ja ni parlem, no? Que bèstia, que bèstia. Jo em pensava que les tàctiques d'aproximació havien de ser una miqueta més sutils. Les xiques deixaren de jugar. Una d'elles s'acostà al meu amic. Li alçà el braç, li tancà el puny per a pegar-li una trompa i el meu amic es va saber apartar a temps. Ell sí, però jo no. I me la vaig endur sencera en el meu... Hostia, tío, míralo. Ay,
Míralo. Anem-ho perquè tindrem problemes encara. Si és que de Fiona, veritat. t'està sangrant un montó, tio, un boca orella. Vaja, que li sembla una fanta. Mare Déu. Em van fer perdre el còctel molotov ixe que m'havien posat i isquerem al carrer. Tio, no me dones bona sort. A este jo no me'l torna a dur, Este no torna a dir més en el No? Ostres, tio, t'has cansat? Te trobes bé? Anem i que li pega l'aire un rato, Sí, va, fins a que se li talli la borratxa, va. Cap a les 4:30 se me va tallar la emborratxa. Es va deixar de sangrar el nas. Fiquem al carrer i agarrarem un altre taxi. Ens va portar a un local una miqueta fosc. Un nightclub d'aixòs. Només entrar hi havia 3 dones que ballaven una música horrible. ¿Dónde está la gata que roba banditura? ¿Cómo van a ti tomar a hacer el café? Ahora, dale para la gata porque te va a bajar el plato. Mira que ya no te están mirando. ¿Cómo tira la gata de Jo em sembla que era una Coca-Cola ja apunté. Però tu què dius, tio? Tio, que no volia dir de beguda. Entonces, ¿de qué? No ho saps? Ai, que ja diu! A veure! Mira! ¡Hòstia! Festa! ¡Que no fem borrar, tio! Festa! Uau, quin setmana! No sé lo que me donaren de tots avui. Però a partir d'aquell moment... Tot per l'aire. Afortunadament, sols recorde que vaig intentar lligar en una d'aquelles dones de la pista i que algo li va dir el meu amic perquè va vindre cabrejada i me va pegar una patada en els collons, una colzada en les costelles i una punyada en un dret. Hòstia, tio, mira-lo! Però tu què fas? Ja estem, és que... Que era una d'ixes que te ponia entre les Era tineres? una brita, colló! Va, anem ja, tio, ja anem. Hòstia, ja Està cremant! Que crema? La hòstia, vamos! No sé quina hora era, ni tampoc com vaig arribar a casa. L'únic que recorde és que aquella nit els meus amics no me van enganyar i vaig dormir en companyia. Lo que no sé és de qui.
Res, Què penses? res, Com te trobes? res. Vull dir bé. Ah, Eh? Res. Ah, fa dies que pense Més bé setmanes. Mesos, anys, fa anys que pense que... què penses que... Res. Ah, Ramon, sí, Ramon, què... Ramon, què vols? Ramon, Però què passa? Què vols? que em mire Ramon. que em mires a la cara, Ramon. Que em mires a la cara i m'escoltes, Ramon. Però va, de què vas? Te trobes bé? Ramon! Ai, calma't, carinyo, calma't. Et trobo un poc inquieta, un poc nerviosa, un poc tensa, un poc histèrica. Veritat que sí? Vinga, volguda, calma't i calla. I pren-te alguna cosa... Mira, Ramon, no em parles amb ironia perquè em reparteixo la teua ironia. No em digues volguda perquè em reparteixo que em digues volguda. I no digues que me calle i que me calme, perquè em repateja tindré que callar-me i tindré que calmar-me. I no me parles en rentintín, perquè a mi me repateja el rentintín. Rintintín? Rintintín jo? Però què dius? Què t'inventes? Mira, si vols que te siga sincer, no te trobe normal. De veres, i perdona que te ho diga, però a tu se t'han cruzat els cables. Per què avui, precisament? I per què ara, precisament? És una crisi, carinyo. Tranquil·la, dona, tranquil·la, ja passarà. Xiqueta, calma't. Mira'm a mi, estic bé ací, sóc feliç amb tu. Després de tots estos anys, al teu costat, a la teua pau, la nostra vora, la nostra harmonia, la nostra maduresa, esplendorosa tardor de la vida. Mira, Ramon, calla ja i no... Calla el rotllo. I calla i no te'n vagis per la tangent. Te mossegues la llengua, te l'engulls i te calles ja. Però... Que calles! Sí, decididament és una crisi. No t'ho prengues a pit, carinyo. Diuen que passa sovint a certa edat. Oh! No, te ho dic de veres, i no és broma. Has provat anar al metge? Ramon, t'estàs burlant de mi? M'insulte! Me fas mal! Val? Però com t'atrevixes a dir semblants tonteries? És que no sé a què ve tot això. Després de tot el que hem viscut junts, després de tants moments d'harmonia en tu, de pau en tu, de tendresa en tu, de fidelitat en tu. Fidelitat! Fidelitat, Ramon. Per descomptat, benvolguda, amor meu, xiqueta meua, xateta, carinyet. Estàs nervioseta, celoseta? No. No ho dius molt convençuda? No. No. Perquè no estic celoseta. Ni nervioseta. Mira, senzillament estic farta, Ramon. Fins als nassos! Fins a final. Fins on tu saps? A veure. Escolta'm bé. Tu eres meua i jo sóc teu. Tu per a mi, jo per a tu. Per sempre i des de sempre. Ai, que poètica. Molt fi, sí senyor. Quina sutilesa. I quin tacte. Però tu te creus ixes tonteries. Doncs has tret ixes paraules. Quin llibre. Va. No me sigues ridícul. Però dubtes de mi? Sí. I com puc demostrar-te que sóc sincer? Que eres l'única dona que he estimat en la meva vida i que totes les altres que han hagut no han sigut més que un grapat de pols, que el vent s'ha endut i que mai més tornarà. Una altra vegada les parauletes pedant. Farsant. Mentirós. Ai, mentirós, ai, no sé què vols, a veure. Què vols? Què he de fer?
Què vols dir? Què puc fer? Per a què? Per a convèncer-te. De què? Com que de què? Com que de quin què? Però què vols? Que vull de què? Però què vols? Què vols? No ho saps. No, però què he de saber? Com que què? De quin què? Què? Ramon! No puc més. Això és una broma, això té que ser una broma, és que no sé què vols. Malament, Ramon? Malament? Malament! Si és que si no saps què vull, que... No, Malament, Ramon! però per què? Dime que me vols a mi sola. Te vull a tu sola. Ho sé, no m'has convençut. Torna-ho a dir! Te vull a tu sola. Sona fals, Ramon! Sona fals! Va, última oportunitat. A tu sola, Mira, Ramon, que no. I tu? Me vols tu a mi? Soles a mi? No. Mira, Ramon, no estem parlant ara de tu i no te'n vagis per les branques perquè a tu, com tots els homes, se vos dona molt bé això d'anar-se'n per les branques. I jo ja no soc una xiqueta, Ramon. Jo ja sóc adulta i no estic per aquestes tonteries. Ramon! Però me vols o no? Pots callar-te ja? Si és que jo no sé a què m'eixa pregunta tan absurda. Si sóc jo qui està dubtant de tu. És que com t'atrevisses a fer-me eixa pregunta me fa mal, Tu te fas el tonto, però no te'l facis perquè tu i jo fa anys que mos coneguem. Ramon! Tu no me vols. Mira, Ramon, no me facis mala sang perquè t'arreu una hòstia que t'estan pel cervell contra la paret, Si me vulgueres, Però qui parla de voler aquí? Jo estic parlant de coses més profundes, Ramon. I no em posis la careta de corderet degollat, Ramon. pues de què estem parlant entonces? Ramon! No puc més. No tinc edat per a estos trots. No tenim edat. Ja t'ho ha dit. I no t'enganye. Com és que dubtes de mi? Sense tu, jo no sóc res. Què més puc dir-te? Dir-me? És que no has de dir-me res. No fa falta que em digues res. El que vull no és que em digues alguna cosa. El que vull És que faces, Ramon, que faces. és facis alguna cosa. Que em demostres que estos anys no han passat de baix. Que alguna cosa t'importa encara. Que el meu cos, Que els meus pits, La meua cintura. les meues que el cuixes, meu ventre són alguna cosa per a tu. el que vull És sentir-me volguda, posseïda. Saps el que significa això? Despiri, Ramon, despiri. però també i sobretot De coses ser. Els dies Passen Les setmanes, passen, els mesos i passen, els anys. passen, i res. i res, Ramon. El meu cos, Els meus pits, La meua cintura les meues cuixes, el meu ventre es marcixen es consumixen. i es podrixen. i es podrixen, Ramon. I s'empella. I lletja. Bruta, Indesitjable. I encara que et vull, te odie. te odie, Te odie, Ramon. perquè no em mires, no em toques. No m'abraces. Per tant, tu a mi no me vols. I el que jo vull És un home Que em desitge, que s'accetse, que m'excite, que em posseïsca. que em destrosse. que em destrosse l'amor. I dubte. Dubte massa I dubte molt. que jo siga per a tu, L'única dona. perquè tu, Ramon, Fa molt Que no em desitges, que no ens que accetges. m'excites ni em posseïsses. ni em destrosses. Ja no em destrosses, Ramon. Per això, Ramon, encara que hagis sigut sigues I seràs l'home de la
dit Abandonar-te. abandonarte. Abandonarte. Així que, adeu. Adeu, Ramon. Adeu. Em mataré. Ai, ho faries per mi. Para demostrarme que tú vas a mí, no ves a mí. Entonces, beso. Mata, Ramón. Benvinguts i benvingudes a la conferència il·lustrada sobre sexualitat masculina. La meva companya ací present els va il·lustrar amb sons i alguns textos els conceptes perquè vostès els comprenguen millor. Dit això, comencem. L'home deriva de la dona, en tant que la funció dels testicles canvia a la forma del cos femení en el noble masculí. Per tant, l'estructura de l'home és més ben diferenciada de la dona. Això ho referma el fet de la castració, que és l'extirpació dels testicles, clar. Això afecta al desenvolupament del tret masculí fins a un punt que en deriva a una caricatura d'home. Per entendre'ns, anem a dir-li eunuc. Ja. Ai, com són els ajudants. La diferència de sexes està relada a la diferència de la seva funció sexual. En l'home, diguem que la capacitat de dur a terme una correcta relació sexual és la potència. Les seues parts components són el desig d'associar-se amb una dona i la paresa física. Una erecció que ha de produir-se en el moment oportú. Ser prou ferma, perquè si no la infecció no es podrà donar, i fer que la dona arribi al clímax. Una eyaculació que no ha d'arribar ni massa prompte ni massa tard. O no arribar. Per favor, un poc de consideració quan és una conferència. Com són? La sensació d'orgasme. I la satisfacció posterior. Tots aquests elements han de donar-se i tots han d'estar correctament coordinats. I quan pot durar el procés? Uns quants minuts després de la infecció són suficients. Això és una marca molt laxa. 15 minuts. És una marca pobra.
I mitja hora. No és un rècord atlètic per a un home normal, amb mínima devoció per la seva tasca. Ai, però què significa amb precisió el terme home normal? Diguem que és un home que no pateix cap símptoma neuròtic com els següents. No desig o inapetència. Anormalitats en l'erecció. Erecció insuficientment ferma. Erecció que es col·lapsa. Cap erecció. L'ejaculació. Pot sobrevenir una eyaculació massa ràpida o massa lenta o no produir-se. La sexualitat d'un home és la funció de la seva virilitat. Cal que senta un home. La capacitat sexual no depèn de la seva constitució física. Homes robustos fracassen i persones i homes insignificants triomfen molt fàcilment. La sexualitat i les associacions sexuals depenen de la constitució corporal. Hi ha homes que poden alçar cert pes i altres homes alcen 10 vegades més de pes. Pues, igual que hi ha homes que poden cohabitar diverses vegades en una nit. Altres homes només poden cohabitar una vegada a la setmana o a la quincena. Sens dubte, i deixant de banda els casos patològics, com el sàdic, el masoquista, el passiu, el volluent, l'exhibicionista. Molts homes no s'interessen per l'orgasme de la dona. Carinyo, jo ja he acabat. O encara pitjor, no arribem mai a saber si la seva companya ha arribat o no a l'orgasme. L'home necessita la sexualitat per tal de sentir-se un home total, global, excepcional, en definitiva, genial. Moltes gràcies per la seva assistència a aquesta conferència. Esperem que vos hagi agradat i ara ja ho saben, no tots els homes són iguals. Sort. Qualsevol paregut amb la realitat d'aquesta obra és una putada. Bona nit. Home senzill i molt esclau busca una dona dèspota, cruel i sanguinària, submises, abstingres. Home viciós busca dona submisa per a saciar la seva irrefrenable inclinació al mal. Virtuoses abstingres. Home lliure cerca a una dona que li enamora ja d'una maleïda vegada. Lletges abstingres. Home refiladíssim busca dona ni lletja ni llista que li faci les misses 24
24 hores del dia. Sabies els timbres. Put your loving hand out, baby, 'cause I'm begging. You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive. Like all the missing pieces of my heart, they finally collide. So stop time right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. I'm just a sad song.